Hola, què tal, com estan? Benvinguts a una nova edició de la Setmana de la DIPU, on ja saben, anem a repassar totes aquelles qüestions del dia a dia d'esta institució. Sumari i comencem. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, presentava els pressupostos i les inversions que es portaran a terme a la Costera i la Canal, dos comarques on s'han invertit els últims 3 anys 34 milions d'euros. La Diputació de València s'ha sumat al Dia de la Dona i s'ha volcat en la seva commemoració amb diversos actes com la parada per denunciar la discriminació que pateixen les dones al treball. Reunió de treball entre la Diputació de València i la Conselleria d'Agricultura per elaborar el Pla Agrari i constituir el Consell de l'Horta. Des de les dues institucions es vol tindre en compte l'opinió de tota la gent, col·lectius i agents que depenen de l'Horta. Han començat a la fossa 22 del cementeri de Paterna els treballs d'exhumació de 39 afusellats pel franquisme en la Guerra Civil. Es tracta d'unes excavacions finançades per la Diputació de València i on no van faltar els descendents provinents de diversos pobles. El president Jorge Rodríguez va presentar els pressupostos i les inversions que es portaran a terme en les comarques de la Canal i la Costera, on ja s'han invertit en els últims 3 anys 34 milions d'euros. Els alcaldes dels municipis que conformen aquestes dues comarques tindran total autonomia per a destinar aquests diners on ells creguen que poden millorar la vida dels seus veïns i veïnes. La Diputació de València té previst invertir més de 6 milions i mig d'euros en els 19 municipis de la Costera, una comarca en la que la corporació ha invertit ja 14 milions i mig d'euros des de l'inici d'esta legislatura. El president Jorge Rodríguez ha presentat en Xàtiva uns pressupostos que assegura aposten per el municipalisme i per les persones. El nostre ha de ser, vol ser, una diputació clarament municipalista, una diputació en la que el percentatge més elevat del seu pressupost es traduïsca en transferències directes als ajuntaments, però a més amb aquest criteri de respectar la majoria d'edat, de permetre que siguin les corporacions municipals les que diguen a què volen destinar aquests recursos. Entre les partides per a este 2018 destaquen els més de 4 milions per a obres i serveis, els 706.000 per a camins o els quasi 400.000 del pla d'ocupació. Si hi ha un tret característic d'esta nova Diputació de València és el respecte per l'autonomia municipal. Crec que és importantíssim destacar aquesta qüestió, el canvi que se produeix d'una manera decidida des de l'entrada de Jorge Rodríguez com a president de la Diputació. Bàsicament el que fa és respectar, en aquest cas, les decisions que se prenen per part dels ajuntaments. En els dos primers anys de legislatura han augmentat substancialment les ajudes als municipis de la Costera, passant de 8,9 milions entre 2014 i 2015 als 14,4 milions d'euros entre 2016 i 2017. Rodríguez ha aprofitat la seva visita a Xàtiva per a presentar davant els alcaldes de la comarca de la Canal de Navarrés els pressupostos per a aquest territori, que ascendeixen a més de 3 milions d'euros. Reunió de treball entre la vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó, i la consellera d'Agricultura, Elena Cebrián, per a elaborar el Pla Agrari i constituir el Consell de l'Horta. Des d'aquestes dues institucions es pretén instaurar la llei del poble. Això vol dir que es tinga en compte l'opinió de tota la gent, el col·lectiu i els agents que depenen de l'Horta. La Diputació de València i la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural col·laboraran per impulsar un procés participatiu que compte amb el conjunt de sectors implicats amb l'Horta, amb l'objectiu que la llei de l'Horta valenciana siga una llei del poble. Una vegada aprovada la llei de l'Horta, la consellera ens ha traslladat la seva voluntat de que aquesta llei siga la llei del poble, de que puguem encetar un procés participatiu en tots els pobles que estan afectats per la llei de protecció de l'Horta, de tal manera que puguem recollir les inquietuds no sol dels agricultors professionals, sinó també de tota la gent vinculada als pobles que tenen Horta. Un procés participatiu que tindrà lloc durant la primavera i servirà per a nodrir d'aportacions el pla de desenvolupament agrari. És precís que fiquem en marxa un pla agrari tenint en compte el sector, tenint en compte a l'agricultor, potenciant també la formació dels joves agricultors per tal de que realment viure de l'Horta siga una realitat. Amb aquesta iniciativa es pretén que l'Horta de València continuï sent un dels paisatges agraris més rellevants i singulars del món mediterrani.
El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, va rebre una carta molt especial firmada per quatre xiquets. Són els capitans dels equips de futbol de Vinalesa que li demanen deixar de ser l'única escola de l'Horta Nord que té camp de terra. Bé, el president ha tornat a la localitat per anunciar-los que la seva petició ja està en marxa i, a més, ha volgut en eixe acte retre un sentit homenatge al que fora alcalde de la localitat, Julio Martínez, que va faltar fa vora un any. Raúl, Xavi, Guillermo i Joan són els capitans dels quatre equips del club Vinalesa Futbol Base, l'únic que no compta amb un camp de xesp artificial en la comarca de l'Horta Nord. Ells enviaren una carta al president de la Diputació de València en la que demanaven ajuda per a tindre un camp de terra, una reivindicació històrica que es farà realitat la pròxima temporada amb una inversió de 200.000 euros que completarà l'Ajuntament. Era una d'aquestes reivindicacions històriques que moltes vegades, a força d'alçar la veu, per fi són escoltades. No? Una d'aquestes qüestions que al llarg del temps pareix que acaben convertint-se en un càstig i que fins que arriba el moment en el que s'obre en justícia, fins que arriba el moment en el que les institucions estan disposades no sols a escoltar, sinó també a contribuir i a ser just amb els municipis, no arriba a bon port. L'escola compta amb quasi un centenar de jugadors. Molts, diuen, s'han apuntat en altres pobles perquè no els agradava el camp. Ja sabem que tot és molt difícil, que fan falta molts diners, però nosaltres ens comprometem a cuidar-ho i a compartir-ho amb els altres clubs de la província que ens visiten. Jorge Rodríguez ha animat els xavals a seguir jugant i gaudint de l'esport. L'alcaldessa de Vinalesa li agraï al president l'acord signat. El canvi de govern a València ha sigut substancial. Ens ha obert les portes a un millor diàleg amb la Diputació, un tracte més proper, empatitzar amb els problemes municipals i la resposta positiva a les nostres peticions ara es fa possible. És un projecte que va iniciar l'anterior alcalde, Julio Martínez, qui rebrà un homenatge amb l'estrena del nou camp. A més d'aquesta inversió, Vinalesa rebrà 320.000 euros del Pla de Serveis i Obres Municipals, el Fons de Cooperació Municipal i el Pla de Camins. Han començat a la fossa 22 del cementeri de Paterna els treballs d'exhumació dels 39 afusellats pel franquisme a la Guerra Civil. Unes excavacions finançades per la Diputació de València on no han faltat els seus descendents provinents de diversos pobles, fins i tot de fora de la província de València. Comença la cerca de 39 afusellats durant el franquisme en la fossa 22 del cementeri de Paterna. Avui estem començant l'exhumació de la fossa 22, demanada per l'Associació de Víctimes de la fossa 22 de Carlet. I bueno, nosaltres continuem el nostre treball de dignificar aquest país, que un país no se pot dir democràtic si encara té les cunetes i els cementeris plens de fosses comuns. I bueno, compartint com sempre l'alegria de les famílies que pensaven que ja no anaven a veure aquest moment i que, bueno, que pensem que és un moment que s'ha demorat massa, però bueno, així estem per a fer-lo real. Les obres finançades per la Diputació de València són també el començament de nombroses actuacions en matèria de memòria històrica aquest 2018, amb un pressupost de 626.000 euros. Molt contents i content sobretot per poder arribar quasi a exhumar enguany unes 300 víctimes, que és més del 10% de les víctimes que estan soterrades així en Paterna, i quasi un 7-8% de les víctimes de tota dels republicans represaliats de tot el País Valencià. Una vegada finalitzats els treballs de camp, s'enviaran les mostres a Madrid per a estudiar les restes i signes de violència. Després es compararan les mostres d'ADN de les víctimes per a ser retornades als seus familiars. La Diputació de València s'ha sumat en la celebració del Dia de la Dona i s'ha volcat en la seva commemoració amb diferents actes com el de la parada per a denunciar la discriminació que pateixen les dones en el treball. Una acció senzilla per remarcar la importància d'este 8 de març. Les portes de la seu central de la Diputació de València han servit d'escenari per a la celebració del Dia Internacional de la Dona. Durant l'acte s'ha llegit un manifest de suport a la convocatòria de vaga general i aturades parcials convocades per a este mateix dia. Bueno, todas las instituciones tenemos la obligación de pasar de la palabra a los hechos, de asumir el compromiso político real, no solo con dotaciones económicas para proyectos que posibiliten la lucha por la igualdad, sino también con actitudes, ¿no? Como la del día de hoy, trabajar junto a los sindicatos, a los trabajadores, a las trabajadoras,
y poner en marcha proyectos, planes, acciones que hagan posible la tenencia de igualdad real, ¿no? Per la seva part, els sindicats, UGT i Comissions Obreres han volgut destacar també la importància d'actes com el d'avui i s'han felicitat per la bona sintonia amb els responsables polítics en matèria d'igualtat. Me tindré la iniciativa de sol·licitar al ple que per ara ens han dit que sí que se faran els tràmits oportuns de que totes les quantitats econòmiques que se detraiguen per les 2 hores d'atur o per les 24 hores inclús, que ja es secunda les 24 hores, siguen destinades a programes d'igualtat i contra la violència de gènere mitjançant la delegació d'igualtat aquí de la Diputació de València. Tots els representants polítics deuen també una actitud exemplaritzant en aquest aspecte i, com no, en el tema de la igualtat com en qualsevol altre. La Diputació de València compta amb una plantilla de 1.250 persones, de les quals un 60% són dones. Algunes d'elles han volgut també estar presents a l'acte per mostrar la necessitat de continuar reduint les desigualtats. Potser enguany veiem més gent implicada. Sempre ha hagut els mateixos motius per a no celebrar el Dia de la Dona, o sigui, per a reivindicar, perquè el Dia de la Dona fos un dia de reivindicacions. Les polítiques d'igualtat són necessàries i, més a més, en profunditat. La Diputació de València compta amb un pla d'igualtat que, entre altres iniciatives, busca reforçar l'acció positiva i l'empoderament de la dona. A més, es treballa de manera decidida contra la violència de gènere i s'aposta per accions de difusió en aquest sentit, com la recepció fallera que realitza cada any i on es presenten els banderins contra la violència de gènere que busquen sumar festa i conscienciació. El barranc del Carraixet és un element molt important en la comarca de l'Horta Nord i també pot ser un eix vertebrador entre els pobles. La vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó, el diputat de Medi Ambient, Josep Bord, i l'alcaldessa de Bonrepòs i Mirambell, Rosella Antolí, han presentat un estudi previ per a que siga un punt de connexió entre la façana marítima i els pobles d'interior. La Diputació de València ha presentat a la localitat de Bonrepòs i Mirambell un estudi previ d'usos del barranc del Carraixet, un punt neuràlgic per a tots els municipis de la zona i que l'ens que presideix Jorge Rodríguez vol impulsar. És una qüestió molt important perquè sempre hem viscut en contacte directe amb aquest espai natural, però des de la Diputació de València hem tingut clar que era necessari coordinar a tots els ajuntaments que tenen el barranc com el seu punt natural perquè passa el barranc per dins dels seus pobles, i la veritat és que dins de la col·laboració interinstitucional que estem tenint clar que era necessària des de que entrarem al govern de la Diputació. El barranc del Carraixet forma part de la història de la província de València i aquest estudi reflexa quines són les actuacions per ficar-lo en valor. L'espai natural que és el barranc del Carraixet cal posar-lo en valor. Durant molts anys ha sigut l'autèntic oblidat i entenem que és un espai no sols per el que significa com a espai físic, com a medi ambient, sinó també perquè té un valor patrimonial i històric per la vida de cada un dels veïns i veïnes dels nostres pobles que cal posar en valor. Un altre dels punts d'aquest informe és la unió del barranc amb el mar i explica d'una manera molt detallada com s'ha de fer. Per al diputat de Medi Ambient és un projecte important i que servirà per a comunicar tots els problemes del recorregut. I és un projecte molt encoratjador, un projecte que unir la Calderona amb la mar és un projecte que d'un volum important. És un volum important perquè estem parlant de quasi 50 quilòmetres de recorregut, anem a abordar al voltant de 35 quilòmetres, per tal d'establir què és el que volem fer d'una manera consensuada. La planificació i realització d'aquesta iniciativa requereix la col·laboració de la Diputació, els municipis i la Confederació Hidrogràfica del Xúquer. Emperador és un poble molt xicotet de la comarca de l'Horta Nord que ha sabut aprofitar molt bé els 700.000 euros que ha rebut de la Diputació de València. Han fet inversions per a millorar la vida de les seues veïnes i veïns i, a més, és un poble molt atractiu per anar a viure. De fet, la vicepresidenta d'esta institució, Maria Josep Amigó, ho ha pogut comprovar de primera mà. Emperador té apenas 700 habitants, però es pot dir que li trau rendiment als recursos que li arriben. La vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, visitava esta localitat de l'Horta Nord per comprovar les inversions fetes amb diners d'esta institució. Nosaltres tinguérem clar des del primer moment que arribàrem que per a nosaltres eren importants tots els pobles, independentment del color polític de qui estiguera al capdavant de l'administració en aquest moment. Els diners de la Diputació de València ajuden a pobles tan menuts com Emperador a poder fer realitat projectes que no serien possibles.
Ja hem estat parlant doncs, principalment de les inversions que ha fet la Diputació sobre infraestructures en aquest poble, per exemple, doncs, la pista en la que estem, l'Ajuntament, les noves inversions que anem a fer en el pla Som Can Tret ara. Remodelació de l'Ajuntament, zones esportives municipals, zones ajardinades, jocs infantils, soterrament de residus, tot per a fer la vida més fàcil als veïns i veïnes d'Emperador amb el repartiment més just dels fons provincials. Tenim moltes més coses que contar-los, anem a repassar altres qüestions d'actualitat que ens deixa la Diputació de València. La Pobla del Duc ha obert les portes del seu nou gimnàs municipal, una instal·lació que completa el poliesportiu i que ha comptat amb una aportació de 150.000 euros de la Diputació de València. Una vegada més la Diputació de València el que demostra és aquesta capacitat de passar de les paraules als fets, apostar totalment per el municipalisme, per tractar de millorar la vida de la gent i sense cap dubte el tindre pues, com aliat, en este cas a l'Ajuntament de la Pobla i al seu alcalde al capdavant, el que permet és que moltes vegades el que vegem que són expedients, el que vegem que al final és pues, processos burocràtics acaben transformant-se en realitats que milloren la vida de la gent. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, ha acompanyat a l'alcalde, Vicent Gomar, en l'estrena del gimnàs, una de les actuacions més importants de la legislatura a la Pobla del Duc. Quan en 2011 com van entrar en l'alcaldia, aquest espai està totalment degradat. En l'ajuda de la Diputació van fer el que va ser l'entrada, el que és la placeta. Posteriorment van rehabilitar també el tema de la piscina. I definitivament estem acabant de dotar aquest espai, l'espai jove i aquest gimnàs, no? Aquest municipi de la Vall d'Albaida ha vist duplicades les ajudes de la Diputació en la present legislatura, que en total sumen ja més de 2 milions d'euros amb les inversions previstes per enguany i les millores en carreteres. El territori com a bé comú és el títol del llibre que es presentava a Enguera i on s'analitzen els recursos del territori del Caroig. Continuamos con una agricultura cada vez más deprimida, las zonas de interior se pierden, tenemos medio pueblo deshabitado, o sea, lo que es evidente que en estos momentos no se están haciendo políticas efectivas ni se están invirtiendo dinero en el territorio para que este territorio se estabilice y aumente de población. A l'acte va assistir la vicepresidenta Maria Josep Amigó. Allí es va debatre sobre el futur i les possibilitats dels pobles d'interior i les ajudes que la Diputació de València els proporciona. Apostem per iniciatives que treballen des del territori i pel territori, que tracten d'aprofundir en noves perspectives que permeten que les zones d'interior tinguin un futur a llarg termini. Com a administracions públiques tenim un paper decisiu a l'hora de prendre decisions i implementar accions que afecten profundament al desenvolupament de les zones d'interior. Aquí el que és necessitat és passar de sobrevivir a vivir. En un territori com este, en el que qualsevol activitat industrial és anecdota i la gestió de la vida social és evidentment agrícola, no tenim motivo para que el municipio tenga un motivo de desarrollo. La conclusió va ser que les zones d'interior tenen futur amb l'implicació de totes les parts, institucions, ajuntaments i veïns. El president de la Diputació, Jorge Rodríguez, va visitar les obres que estan realitzant-se al poliesportiu de la localitat de Sant Antonio de Requena. Amb una inversió de 300.000 euros procedents del Pla d'Obres i Serveis Municipals, el centre esportiu està renovant els vestuaris. Lo que ha permitido es regularizar la situación de este espacio polideportivo, que lo que va a permitir también es, por tanto, que hayan pues, vestuarios, que puedan haber competiciones y que haya un uso realmente pues, de la instal·lació. Esta actuació pertany al programa posat en marxa per la Diputació de València per a la millora de carrers, parcs, jardins i edificis públics i que s'han executat a la comarca de Requena-Utiel amb un pressupost total de 7 milions d'euros. La Diputació de València va a continuar en esa misma línea. De hecho, en este año 2018 hay una previsión de invertir en torno a 1,5 millones de euros en Requena, sin tener presente los pues, aproximadamente 2 millones de euros que el área de carreteras va a destinar a diferentes carreteras, entre ellas la de La Vega. Por tanto, para nosotros, tanto Requena como San Antonio, como el conjunto de pedanías, son una prioridad. Per a Rodríguez, el poliesportiu de San Antonio de Requena es una mostra de que este tipus d'obres estan fetes per a millorar la qualitat de vida de les persones
i que en este cas permet als veïns practicar esport, per la qual cosa s'està fomentat la pràctica d'hàbits saludables. Matí esportiu amb sabor valencià al frontó del Musafes. Les instal·lacions recentment remodelades acolliren el moment més esperat del Trofeu Diputació de València 2018, les finals de la tercera edició del Campionat Autonòmic de Frontó al 4,5. Des de l'Ajuntament estem apostant bastant per la pilota valenciana i molt bé, invertir bastant en ell perquè tinga un nivell de qualitat bo. I tot és que hi ha molta afició per ací, per la zona, i s'acosten a, quan hi ha una partida bona, s'acosten a veure-la. Una cita que va demostrar com de viu es troba l'esport de les tres parets, especialment impulsat des de la Diputació de València. El club sense l'Ajuntament no seria, i l'Ajuntament, si no col·labora també la Diputació, pues tampoc seria. La mare de la pilota avui és Diputació, perquè la pilota, si no fora per les ajudes que està tinguent, estaria ja per terra. Sempre quedaria algú, però esta flor, més de 2.800 xiquets, 800 dones, tot això, si no fora per Diputació, no estaria. Això no se pot fer. Al llarg del matí es va disputar una partida d'exhibició en què Peluco es va proclamar campió davant Boni de Vilamarxant després que el jugador local Luis de la Vega no poguera jugar per lesió. En tercera categoria, Pedro Marco, de Conca, es va imposar Alfredo Carreto del Musafes per 32-10. I la partida reina va arribar de la mà d'Adrián de Museros i Dani d'Almusafes. Veterania i joventut, professionalitat i colps espectaculars que no van decebre ningú. Al remat, el de Museros va vèncer per 32-3. L'important era que la gent se ho passara bé, però bueno, hem fet el millor que ho hem pogut i no ha pogut ser. Molt content, no? Per 42 anys que vaig a fer, encara estic ahí, encara aguantant. Frontó ple per a gaudir d'una bona qualitat de joc i de pas demostrar la passió que senten les comarques valencianes pels esports més autòctons. A partir d'ara, els municipis de les comarques de València estaran molt més a prop de convertir-se en ciutats i pobles intel·ligents. La Diputació de València ha presentat en una reunió amb una trentena d'alcaldes la plataforma Connecta València. El que avui hem presentat és la plataforma per a Smart Cities, que volem ficar en marxa i donar el servei a tots els ajuntaments de la província i que tots siguin grans o xicotets es puguen connectar a aquesta plataforma. L'eina que ha desenvolupat l'àrea de modernització i desenvolupament de l'administració electrònica permetrà reduir la bretxa existent entre les grans ciutats i els municipis més menuts, a més de gestionar els recursos públics de manera més eficient i oferir millors serveis als ciutadans. És evident que amb aquest tipus d'iniciatives es poden aconseguir estalvis econòmics importants per als ajuntaments. Amb una inversió inicial, que des de la Diputació anem a col·laborar per a posar-ho en marxa. El portal intel·ligent ja compta amb el compromís d'adhesió de Torrent, Paterna i Alzira en diversos projectes. I a més, la Diputació oferirà a partir del mes d'abril una línia de subvencions d'un màxim de 20.000 euros per tal de fomentar la instal·lació de dispositius intel·ligents. Anem amb la secció Saben on, que arriba carregada d'història, la història dels valencians com a poble. I una batalla va ser decisiva, la que va obrir les portes de la ciutat de València al rei en Jaume I. Saben on, hi ha una ermita que commemora aquell fet històric des de l'any 1631, allà on va ocórrer tot, l'ermita del Puig de Santa Maria. Agost de 1237. L'exèrcit del rei en Jaume I s'apostà al Puig de Santa Maria preparant-se per a conquerir la ciutat musulmana de Valencilla, avui coneguda com València. El rei musulmà envià 11.000 infants i 600 genets a lluitar contra l'exèrcit cristià que només comptava amb 2.000 homes de terra i 100 cavallers. El que avui ocupa Terres d'Horta va ser l'escenari d'una batalla que miraculosament guanyà el rei en Jaume I, un miracle atribuït a Sant Jordi. És una ermita dedicada al sant que ajudà a guanyar la batalla i ja els homes medievals fiquen en este mateix lloc una creu de fusta sobre una pedra de molí que en 1575 València acorda que es ficarà una creu de pedra i es farà una capella per a commemorar cada 23 d'abril la festivitat de Sant Jordi. La capella no s'acabà fins al 1772. Des d'aquest moment, l'ermita de Sant Jordi al Puig de Santa Maria és el punt de trobada cada 9 d'octubre per als valencians.
Així es commemora el naixement d'una nova cultura, una nova identitat. És l'inici del poble valencià. Arriba el moment de repassar l'agenda cultural de la Diputació de València del 10 al 18 de març. No se la perden. Al Museu Valencià d'Etnologia, visites teatralitzades Visqueu el Museu. Visitar el museu d'una forma diferent, conèixer com vivien els nostres iaios en la ciutat, l'horta o la muntanya, històries de la València antiga i l'Albufera. Visites guiades Descobrix el Museu, visites guiades fetes pels conservadors i les conservadores del museu a les sales permanents i les exposicions temporals. Taller El Cabanyal, les imatges d'un barri. A la sala de tallers del Museu Valencià d'Etnologia coneixerem més del Cabanyal Canyamelar, que és un barri dels més pintorescos de la ciutat de València. Al Movim, taller L'exquisitesa de la diversitat. A l'aula didàctica, els menuts jugaran a crear una història a partir de l'última frase que hagi deixat escrita el xiquet o la xiqueta anterior. Dels 8 als 12 anys, grup per ordre d'arribada. Visita guiada Maqueta de la València del Pare Tosca. A la sala Alfons Roig, visita guiada la Maqueta de València segons el plànol del Pare Tosca de 1704. Visita guiada Fragments, El Río Invisible. Al vestíbul, visita guiada l'exposició de Fragments 2018. És un assaig visual sobre la ciutat de València i la seva problemàtica relació amb el riu Túria, grup per ordre d'arribada. Concert Quintet Casolana, Dones Compositores. A la sala d'actes, les diferències de gènere també han afectat l'àmbit de la creació musical. Aforament limitat, les entrades començaran a repartir-se una hora abans de l'inici del concert. Al Museu de Prehistòria de València, visita guiada L'Enigma del Vas, obra mestra de l'art ibèric. A la sala temporal del Museu de Prehistòria, descobreix de la mà d'un arqueòleg les històries que ens narra el Vas dels Guerrers. Taller Anima el Vas. A l'aula taller del Museu de Prehistòria, a partir del Vas dels Guerrers, descobrirem uns personatges envoltats d'éssers fantàstics, en escenes de lluita, desfilades militars i cavalcades festives. Animació lectora, La dama ibèrica, molt més que un tocat, una dona. A la sala de descans, primera planta del Museu de Prehistòria, durant el mes de març parlarem de les dones gregues, les iberes i les romanes. Activitats familiars a la Beneficència, Titelles, Caperucita i otros lobos. Al pati, els pallassos Coscorrito i Cuchufleta ens introduïxen en una història que uneix dos contes, Caputxeta Roja i Pere i el Llop. Teatre infantil, La que boqueceria. Al pati, La que boqueceria és la fantasia que dona vida a l'últim treball de Rodamons Teatre, un treball ple de músiques i cançons, algunes d'elles tradicionals. Si volen consultar tota l'oferta cultural de la Diputació de València, recorden, poden entrar a la pàgina web de la Dipu, www.dival.es, i una vegada dins, polsant en l'apartat on posa Acudim. Se'ns ha esgotat el temps i ja hem arribat a la fi d'un nou capítol de la Setmana de la Dipu, on hem repassat un fum de qüestions d'actualitat, inversions, història, cultura, reivindicacions del Dia de la Dona. Gràcies, com sempre, per estar ahí, per acompanyar-nos. Nosaltres els recordem que tornem la pròxima setmana amb més temes d'actualitat. Adeu.